Soc Lorena Comín, de la companyia Disparatario, estem al Xemesí, i ens dediquem a fer espectacles i titelles, sobretot per a públic familiar. Sí, després de la Dana, alguns espectacles sí que van donar de baixa perquè les pèrdues van ser importants i van pensar que no era, bueno, que era millor deixar-los passar i començar de nou en algunes coses. Així que també, gràcies a les ajudes públiques, privades i etcètera, vam reprendre l'activitat després de uns mesos, perquè els primers mesos van ser més de treballar tots els dies de sol a sol, netejant. De fet, el primer espectacle que vam produir després de la Dana es diu Riu i va ser pensat des del principi pensant en els xiquets i les xiquetes més xicotets que van viure això i que igual pensaven que el riu a sol es porta fang i que ho destrossa tot, que ho trenca tot. I el riu porta vida, si no tingueren rius no tindrien vida. I després van fer un parell de coses més l'any passat també, una producció molt gran que també el Museu Valencià d'Etnologia va comptar amb nosaltres per a escriure un llibre dels espantacriatures valencians per a l'Espanta la Por. I vam escriure El tresor de l'encantada, és un llibre que va d'una espantacriatura dona, que fins ara no n'hi havia molts escrits, i a partir d'ell van fer l'animació lectora i un espectacle de sala, també. Va ser un any de moltes produccions, vas tindre 2 dies de vacances de tot l'any, des de la Dana fins al cap d'any. Mira, nosaltres som argentins, la majoria de la companyia, i allà anem de crisi en crisi i creem des de la necessitat, quasi, des de a veure què tenim prop, i en això creem. I si n'hi ha, no sé, jo tinc com una teoria de que davant les crisis o les coses xungues creixem més. Tenim més il·lusió que abans i ens agrada moltíssim la nostra feina i som una família, així que ens ho passem superbé, sí. Crec que no m'alcançarà la vida per contar tot el que volem i sí, ja tenim en marxa coses noves. Des de nosaltres el que fem és creiem en que la bellesa i la poesia i l'alegria també igual pot canviar, si no el món sencer, el nostre món, i a poc anar canviant tots els mons xicotets. Creiem que la bellesa i la poesia són revolucionàries en el món que estem vivint.